Els millors moments del matí i la mare que el va parir els trobaràs a radioflashback.cat. Cada dia actualitzats. In 1985, there was a guateque del no sé què d'un pont aeri. Com anava això, noi? Carquinyoli Mix 3. Me'n vaig a Coma-ruga a donar-me un bany i després pujo a Núria a veure l'estany i passo per Caralps a veure el Pujol, que es veu que últimament està una mica sol. Carquinyoli! I la P7 per arriba i la P7 per abajo fins a Vallgorguina. Peatges voy pagando. Trec la cartera, la cartera, cartera, que toca pagar. I els dissabtes anem a la Roca amb l'Helena, oi? Que ara es veu que hi han construït un poble al costat del centre comercial. Com a mola el Vallès Oriental. I els dissabtes anem a la Roca, a l'outlet del Coronel Tapioca, que m'he de comprar unes sabates i aquí les Sebago surten més barates. Carquinyoli Mix 3! Me'n vaig a Camp de Bànol. La C-17 amunt, passat Ripoll. Si veus la collada Tosses, t'has passat. Camp de Bànol, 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 Bànol. Me'n vaig a Camp de Bànol. Si vols acabar l'estiu sense estrès, Carquinyoli Mix 3. Quin estiu més remullat. No ha fet pas gaire sol, oi? Pluja i núvols als matins, enganxós per la humitat. I amb menys sol que un vampir, més blanc que un calamar. Més blanc que el suc d'un mini-milk, Costa Brava més a cagar. Aquest estiu millor me'n vaig a Llavorsí. Vols venir a mi a Llavorsí? Vine si votes, sí, sí. Ara m'ho hem passat bé, això. A veure, in 1985, I have to take the pont aeri to go to Madrid per dialogar amb el Barbas. Carquinyoli Mix 3. Poc o molt, oi? Escolta cada dia el millor del programa a radioflashback.cat. Radioflashback.cat. Quan vulguis i on vulguis.